La tradicional missa de Pasqua de la Seu ha comptat un any més amb la presència de membres de la família reial espanyola que han arribat minuts abans de les 12 del migdia. En aquesta ocasió, la reina i les infantes han acompanyat els prínceps d'Astúries amb les seves dues filles. El rei Joan Carles ha estat el gran absent. A l'entrada de la catedral els esperaven el bisbe de Mallorca i membres del Capitol de la Seu per celebrar l'ofici. A les portes de la basílica, com és habitual, desenes de persones han esperat durant més de 2 hores l'arribada de la família reial. Muy bien, las niñas muy bonitas y muy agradables, guapísimos todos. Y hoy vale la pena, estoy muy contenta. Tenemos una reina y un príncipe que es lo mejor que tenemos aquí en España. Y nosotros no podemos ir ahí, ¿no? ¿O por qué? No. Es una buena cuestión.